doncs, el cabell blanc del rei. Això va passar fa molt i molt de temps en un país molt llunyà. Hi vivia un rei jove que governava despreocupadament el seu país. Al nord d'aquell país hi havia una serralada de muntanyes que s'estenia i quasi sempre tenien els cims plens de neu i un riu el creuava de punta a punta. Quan venia el bon temps, la neu es desfeia, el riu es desbordava i els camps eren regats i les collites eren abundants i els pagesos estaven molt contents. Però la vida dels pagesos no era gaire fàcil, perquè havien de donar quasi tot el que guanyaven a uns quants pocs que eren els que governaven. Bé, a palau, el rei estava molt content, jugava amb la seva llarga cabellera negra, seduint i enamorant princeses. Un dia, el rei va descobrir que en la seva cabellera negra hi havia un cabell blanc. Que es reuneixi el Consell! Va cridar el rei. Bé, així, doncs ministres i consellers es van reunir al voltant d'una taula rodona per parlar i esbrinar per què al rei li havia sortit aquell cabell blanc. I el primer ministre va dir: bé, sa majestat, són coses de l'edat, ja se sap. Doncs quan un es fa gran, a vegades li surten cabells blancs. Arrenqueu-me'l, arrenqueu-me'l, cridava el rei com un boig. No, va dir el segon ministre, que és sabut i ressabut que si te n'arranques un, després en surten 7. Ai, el rei, en sentir aquestes explicacions, va començar a singlotar. I així que no se li passava la singlotada i seguia singlotant. Bé, al final la gent de palau van haver de cridar el metge del poble. I el metge del poble, que va estar observant-lo, a veure què tal estava, i això va dir que sa majestat era tan sensible que totes les coses blanques li recordaven el seu cabell blanc. Llavors, el millor era tenyir totes les coses del regne de colors. Llavors van tenyir els llençols, van tenyir els xais, la llet, els núvols i tot el que era blanc. I aquell país semblava un arc de Sant Martí. Però el rei continuava singlotant. Llavors van pensar: ja està, és la neu de les muntanyes, que és de color blanc i li recorda al nostre rei el seu cabell. Doncs farem una llei que prohibeixi nevar. I així ho van fer, van escriure una llei que prohibia nevar. I com són les coses? Que aquell any no va nevar i el riu no es va desbordar i les collites no van créixer i van ser dolentes i la gent del poble va passar gana. Però el rei, a palau, continuava singlotant. Llavors la gent ja no sabia què fer perquè ell seguia i van pensar que el millor era que se saludessin singlotant-se uns als altres. Amb aquestes que un nen es va acostar a palau i li va dir al rei: sa majestat, vostè el que ha de fer és beure aigua. Home, nen, si jo ja n'he begut d'aigua, jo estic tip de beure aigua. No, aigua de casa meva, li va dir el nen. Bé, ho provaré, va dir el rei. I el nen va agafar la mà del rei i el va conduir fora de palau cap al poble on ell vivia. I per primera vegada el rei va trepitjar els carrers del seu poble i va veure que els carrers estaven bruts, que els camps estaven secs, que els xais estaven esquàlids, que en les gerres de les cases no hi havia aigua i que la gent vivia molt malament. Llavors va començar a pensar projectes. Bé, el primer que va fer va ser fer esborrar aquella llei que la neu no podia nevar. Després va pensar
que muntaria una presa molt gran perquè l'aigua es pogués emmagatzemar. Després va pensar que faria canals en els camps perquè així poguessin ser regats. I bé, i amb aquests projectes i altres projectes, doncs els mesos van anar passant i també els anys, i el rei no tenia un cabell blanc, no, tenia tot el cabell blanc i tota la barba blanca, però ja no li importava. I un dia estava a la terrassa del seu palau, contemplant el seu poble, i content i satisfet va somriure. Llavors, una estrella va creuar el cel de punta a punta. Una estrella que ho il·luminava tot.